el pròxim mes de novembre. Senyor Gandia, no es preocupe que jo mateixa he parlat i parlaré amb els representants de les bandes i associacions musicals. Però, a veure, és que em pareix ridícul que vostè diga no sé el que van a pensar, no sé si van a entendre-ho, i els jubilats, parats i pensionistes que es van a pujar l'IVA en el mes de juliol i vostès estan completament a favor d'aquesta pujada. Jo crec que n'hi ha més jubilats, pensionistes i sobretot molts més parats, perquè estem quasi en la xifra de 5 milions de parats, que músics. I el que torna a repetir és que tant el Partit Popular de la Generalitat Valenciana com el Partit Popular d'Ontinyent està a favor de que es doni suport a les bandes, a les societats i també a les escoles, però que en un moment de crisi brutal com el que estem travessant hi ha que fer retalls, que ens agradaria que tingueren el doble que van tindre l'any 2008, que ens agradaria que en tingueren el doble de lo que van tindre l'any 2009, però és que s'han vist abocats a una situació que no poden fer res mentre el senyor Zapatero no es planteja altre tipus de polítiques econòmiques i comença a reviscolar el país. Així lo que no sé jo és l'any que ve com estarem. I per cert, a mi m'encanta quan des del Partit Socialista que si el Gürtel, que si Camps, a veure, jo crec que així no es parla mai ni de Faisán, ni de Bono, ni es trauen els fondos reservados, ni res d'això. O sigui, és que vostès tenen una doble vara de medir. Lo que s'interessa ho trauen i lo que no ho amaguen. Això és democràcia, senyora Maria Abad. I per cert, al·ludint al senyor Jorge Rodríguez, a veure, no, és que pareix que tinguem que fer-me-ho tot perquè jo no done per redactar-me tres fulletes. O sigui, vostès en el seu manual de buen progre i de tal, vostès estan acostumbrats a catalogar a les persones i a mi m'han catalogat des del principi d'una determinada forma i jo tinc una carrera, estic a punt d'acabar-ne una altra i si alguna cosa m'han deixat en herència els meus pares ha sigut el valor del treball. Així que ja està bé si el fan les fulletes, si no el fan les fulletes, és que sóc autosuficient. Ho ha vist la gent? Doncs la gent està molt cega. Ja per acabar, dir que la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana rebrà este any 500.000 euros i que esperem que el diàleg entre el Consell i la Federació siga bo i que pugui aportar acords, perquè nosaltres tenim un caràcter constructiu i no com vostès, destructiu completament. Gràcies. Gràcies, senyora Martí. Senyor Gandia, jo no vull parlar però sempre m'al·ludixen. Si no m'al·ludiren, si no estigueren al·ludint-me... Mire, jo només vull dir-li una cosa per les al·lusions que vostè mos ha fet. Mire, la música l'apreciem i prova d'això és que quan van governar l'altra vegada van aconseguir que el Conservatori d'Ontinyent adquirira el grau professional. I prova d'això és que va construir-se un nou conservatori que ja ens han demanat llicència i està acabant-se el projecte d'execució. I prova d'això és que nosaltres hem augmentat l'assignació a bandes d'ací d'Ontinyent, que tenen la seva corresponent escola musical. I com no vol quisca el senyor Zapatero? Si és que el senyor Pla ha dit que Catalunya destina la Generalitat no sé quants diners a les entitats musicals. Claro, n'hi hauria que preguntar-se al Ministeri de Cultura què li dona a la Generalitat Valenciana, a la Generalitat Catalana. Perquè, li repetisc, el Ministeri de Cultura a l'Institut Valencià de la Música de València li dedica 45.000 euros. És el 0,46% de lo que l'Institut Valencià de la Música destina a les entitats musicals. En això volen dir que estem d'acord en el retall? No mos pareix bé, però com no mos pareix bé moltíssimes coses que vostè, per exemple, ha dit que són necessàries. Antes han fet un panegírico d'allargar l'edat de jubilació, de la pujada de l'IVA i de tot el que volen vostès,
i això es pareix bé i això no. Doncs mire, ni mos pareix bé una cosa ni mos acaba de pareixer bé l'altra, però a vegades les circumstàncies manen. Díganlos vostès al senyor Zapatero que envie més diners el Ministeri de Cultura de la Generalitat Valenciana, que no mos maltrati, no mos margine als valencians, i veurà com podem destinar més diners. I així en el poble, des de luego que no li capi cap dubte que estem fent tot el que podem per les societats musicals, des d'ací del poble. En el que a nosaltres ens compet estem fent tot el que podem. Passem a la votació de la moció. Vots a favor. 9 del Partit Socialista i 1 del Bloc Nacionalista de València. Vots en contra. Abstencions. 11 del Partit Popular.